Eva Cargol era una noia completament normal fins que un dia va anar al cinema. Las víctimas se refirieron al calendario maya, que predice que el fin del mundo será el 2012. No, home, no, que el 2012 no em va gens bé. Així que, en sortir del cine, Eva Cargol va prendre una determinació: deixar-ho tot i dedicar-se a fer només Les coses importants. Eva Cargol. I les coses importants. Capítol 7. La mateixa trucada telefònica del capítol anterior, unes hores després. Marina! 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 Què? T'has adormit? Què dius? És que m'he dormit. Necessito ajuda. Per què parles així? Perquè el tinc aquí. Hòstia, el Mario Soriano, és veritat. Com ha anat? No sé què dir-te. S'ha quedat a dormir. En certa manera. Però això és molt bona senyal. Per què en certa manera? Si el tens allà roncant. Precisament això. No s'ha quedat a dormir. S'ha quedat adormit. Abans de res. Abans d'arribar ha caigut a la porta, l'he hagut d'arrossegar fins al llit. Bé, no passa absolutament res. Tu, tranquil·la. Molts matins són millor que les nits. Ni parlar-ne, jo me'n vaig d'aquí. Ja en tinc prou del rotllo aquest. Caracolito, ¿dónde vas? Me voy. On? No sé, a Cuenca. No, a Cuenca no. You can't say on the radio. You can't say on the radio. You can't say on the radio.